També s'han acompanyada de l'oferta de qualitat de professionals. Señor Jordi Bergús, vicepresidente del Patronal de Promoción Económica de la Diputación de Lleida. Señor José Crispín, subdelegat del Govern a Lleida. Concretament, de 900.000 euros finançats pel Govern d'Espanya a través del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. És la demostració pràctica dels fons europeus arriben. I el que coneix el nostre col·lectiu sap que hi haurà gran diversitat, és a dir, hi ha gent que està formada pedagògicament a nivells extra.